Ja no parlem de partits, que hi va haver una època que hi havia una gran impunitat, perquè si no, no s'explica que es destapin olles com aquesta de la manera que hi ha. És una llàstima, suposo que els llibres d'història en parlaran, de la famosa era del pelotazo. Ara el que estem veient és el que passava a l'era del pelotazo. Això fa mal a tothom, però fa mal a la política. Jo sempre dic que quants corruptes han trobat sobre els centenars de milers de persones que, com simples regidors o diputats o el que sigui, estan a la política, n'hi ha pocs. Però, esclar, es parla d'ells i s'ha de parlar d'ells perquè veritablement l'han feta grossa. Però és una autèntica llàstima i una autèntica llàstima que l'Estat hagi passat una època com l'era del pelotazo. Que en molts sentits ha demostrat tenir visió política, en aquest cas el que està dient ara, si hagués dit fa 6 mesos, que és quedat com un senyor. I la veritat és que la reacció no l'ha tinguda i això ha fet que tot el partit hagi quedat poc o molt mullat. M'agradaria no contestar, sinó matisar breument el que heu dit. Els ciutadans ja diuen que el tercer problema del país és la classe política. Jo no sé si ens hem de justificar. Segurament en aquest sentit que ho dèieu, no, segur que no. Però hi ha una dita, i ara em respecten totes les professions, perquè és una dita només. Molts dels que m'escoltaran seran de les professions que ara diré. Però hi ha una dita als Estats Units que diu els metges enterren els seus errors, els advocats els tanquen, els polítics se'ls tiren a la cara uns als altres. I això és veritat, hi ha totes les professions, hi ha un cert corporativisme i les coses surten quan veritablement... En canvi, nosaltres aquest corporativisme, per definició, per sistema democràtic, no hi és, perquè hi ha una contraposició i, per tant, quan algú la fa, el que ens dediquem aquí molt democràticament i molt raonablement és retreure-la. Però, esclar, això, vulguis que no, té l'efecte que els defectes de la classe política són molt més visibles que en qualsevol altra professió. I això també passa i això és una llàstima. Escolta'm una cosa, el senyor Prenafeta i el senyor Alavedra és un cas descarat, diríem, d'una situació que molt dubtosament sigui penalitzable. Molt dubtosament. També per presumpció d'innocència. Però, en fi, jo comparar un cas amb l'altre, on diríem les proves, jo crec que omplirien aquesta habitació fins al sostre, i l'altre ja hi han destacat juristes que han dit que... Per mi és fan lladre que roba un com 20, que això no va. Per mi és fan lladre un com l'altre. No, escolti'm, ho han de dir els jutges. Jo crec que uns segurament diran que sí, els altres diran que no, però ja ho dirà el jutge. I el que volia dir és que amb el tema aquest hi ha molt de cultura mediterrània, allò que els italians diuen non piove porco governo, vull dir, si no plou la culpa és del govern. A veure, a Anglaterra el govern va perdre les dades de la seguretat social de tots els ciutadans. Un ministre amb uns escàndols de padre muy señor mío. A Itàlia, cas Berlusconi, no comento. A cap d'aquests països es parla de desafecció. Ni es diu que hi haurà un augment de l'abstenció. Això, serà de democràcia més nova, serà del que sigui, però que sí que hi ha un element de dir tots són iguals i que això ens perjudica, jo diria, a tots. Això també hi és i és una cosa que s'hauria de mirar de corregir. Si ho han fet aquells, ho han fet aquells. Els ciutadans ens vegin més com un problema que com una solució, siguin els que siguin, encara que sortíssim en el número 10, jo crec que és un tema greu, o sigui, un element posat, no sé, posat allà per resoldre problemes, els ciutadans el perceben com un problema i crec que és un element a solucionar. O sigui, la gent, també ho heu dit vos, és intel·ligent, o sigui, ja ho sap que no sortirem de la crisi en 3 mesos i tal, però ens demana un guió clar i a vegades la sensació és que el guió clar no hi és. Jo penso que ara hem millorat alguna cosa, però la veritat és que fins ara, i portem gairebé 2 anys de crisi, no hi ha sigut. I en quant a allò que dieu, 2 opcions delicades, jo crec que si no hi ha temes tabús. Perquè, esclar, una de les coses que ajuda al naixement de l'extrema dreta des de sempre és allò que se'n diu el pensament políticament correcte, que és dir, no es pot parlar de segons quins temes. Doncs si no hi ha temes tabús i es pot parlar de tot i es parla de manera franca i es veu que cada un dels partits té un guió clar i la gent tria, això és democràcia com a l'imbullum. Però segurament són 2 condicions, els guions clars i el que no existeixin tabús per parlar de coses que en aquest moment, en general, estem fent malament. Sobretot els governs, que són els que tenen més responsabilitat. Jo també crec, honestament, i potser també escombro,
com deia abans el Josep, cap a casa, que els ajuntaments en aquest sentit anem millor, però molt millor, molt millor. Jo crec que s'ha vist en temes de migració, o s'ha vist en temes com els incendis o les nevades, no té res a veure la reacció d'un tipus d'institució amb l'altre, però dit això, el que es veu més és l'altre i crec que en aquest sentit no ho estan fent bé, no s'està fent bé. Potser l'expressió no ètica és molt dura, però l'experiència fàctica, la pràctica, demostra que el nou alcalde passa aquest any o aquest any i mig bàsicament en campanya. En campanya. I fent el que sigui, però amb molt ressò mediàtic, el que sigui. Llavors, el cas més visible ha sigut, després va ser elegit, però va ser el cas de l'Hereu, vull dir que va ser un any de campanya permanent a Barcelona i, per tant, per motius pràctics, no tan abstractes, jo crec que és una mala pràctica. Discrepo també amb el senyor Monràs, a Convergència segur que hi ha hagut algun cas, segur, perquè és una casa molt gran, però no acostumem a fer-ho i a vegades ho hem pagat molt car. Ho han pagat molt car a Tarragona, a Manresa, en ciutats molt grans on teníem l'alcaldia i no vam voler fer aquest pas. Segur que hi havia més motius, però no vam voler fer aquest pas i vam perdre l'alcaldia. Dit això, el que s'ha constatat és que la ciutadania no ho castiga, perquè en cap cas en què ha passat això es percep que el partit que ha fet un pas d'aquest tipus l'hagi castigat la ciutadania. O sigui que amb això també donaria sorra, perquè això també és observable. Però coincideixo amb el company d'Esquerra Republicana que normalment ho fa el Partit Socialista. Segurament perquè és més majoritària la política municipal. No, perquè si anéssim per nombre de municipis seria Convergència, per nombre de càrrecs públics, si els que dimiteixen són individualment càrrecs públics, al marge que el poble sigui gran o petit, i en canvi el percentatge més gran el tindria el Partit Socialista. Jo crec que és una estratègia això d'últim any de campanya i crec que això no és bo. Jo us hi preguntava al començament, i ja per acabar, si creuen que la ciutadania això ho veu bé, ho veu normal o ho castiga? Jo crec que fàcticament s'ha demostrat que no ho castiga, resultats en mà. I ho lamento, perquè jo considero que no és bo, però també he percebut que quan passava això, doncs la ciutadania no sembla que ho castiga. Jo crec que l'argument del senyor Monràs, que és una mica el del govern central, és bastant fal·laç, perquè és clar, vull dir, arriba un moment que s'arriba al 20% d'atur i ja comença a ser complicat que n'hi hagi més, diríem. Efectivament, a veure, es pot ensorrar el món, però en principi les crisis difícilment passen d'aquest punt. Llavors, esclar, mica en mica es va frenant això perquè una mica ja no queda massa què destruir. Si em permeten un acudit amb una cosa que no se n'haurien de fer gaires, però que gràficament explica que l'argument és fal·laç, és allò de dir una senyora tenia el marit malalt i li diuen, miri, ho sentim molt, el seu marit a l'operació ha anat malament, el seu marit és mort, però li hem de dir que l'autòpsia ha sigut un èxit. Doncs per això estem parlant, vull dir que estem arribant al fondo i com que estem arribant al fondo, doncs l'autòpsia és un èxit perquè ja no podem anar més avall. Això no és defensable, crec. El model s'ha de corregir, efectivament. El model de l'economia financera, que l'Adam Smith en deia economia no real, per contraposar de la real, que són les empreses que fan coses, això s'ha de vigilar i això es farà i això. Ara, dit això, a mi em fa gràcia quan el seu partit posa aquells pancartes que diu contra la crisi capitalista. Molt bé. Quan hi van haver aquests 20 anys de progrés anteriors, també devien ser prosperitat capitalista, no? Doncs, a veure, està molt bé, però jo no crec que el sistema en general ha demostrat ser el que la humanitat ha fet anar més endavant a més gent durant més temps. Ara, dit això, efectivament, segons quines modificacions del comportament de l'economia no real, com són les finances, etcètera, s'hauran d'estudiar perquè no torni a passar una crisi com aquesta, que no servirà de molt, perquè cada crisi ve provocada per un fenomen diferent. D'acord.